Ja tornem a ser a segona part des Bona nit Pitiüses, avui parlant de les propostes que ha fet prou en els diferents partits polítics i entitats socials i econòmiques de Silla d'Eivissa per aquest pacte de la sostenibilitat de cara a 25 anys. Ens segueix acompanyant a Neus Escandell, portaveu de prou, i en el seu costat hi tenim en Javier Marí, del Partit Popular. Bona nit, Javier. I a l'altre caire, Jan Andrea Di Terlizzi, de Podemos. Molt bona nit. Molt bona nit. I en el seu costat, en Simón Penells, del Partit Socialista. Molt bona nit, Simón. Hola, bona nit. Us faig la pregunta de si considerau necessari aquest pacte que proposa prou. Simón, del Partit Socialista, ho veus que sigui necessari aquest pacte que proposa prou d'aquí a 25 anys? Bueno, a veure, òbviament sempre els canvis són dolents. Com bé diu el document, els salts de quan governa un o governa l'altre són dolents perquè no donen continuïtat a unes polítiques. Jo crec que si hi ha unes polítiques que es pareixen molt, o algunes inclús s'estan aplicant ara mateix en el document de prou, són les que aplica el Partit Socialista Eivissa i que ha aplicat durant anys. Jo crec que és un document d'inici que hi ha que discutir i hi ha que consensuar entre tots. El que passa és que creiem que hi ha partits com el Partit Popular que és impossible consensuar moltes de les mesures que en aquest document es reflecteixen. Per posar uns exemples, llegia aquest matí temes sobre mobilitat. Si un analitza els temes de mobilitat, hi ha potser un 50 o un 60% dels temes que s'han dut a terme aquesta legislatura. Parquings dissuasius, fomentar la mobilitat elèctrica, accés a platges, etcètera, etcètera. És a dir, jo crec que hi ha una sèrie de mesures que ja s'estan portant a terme. Entrar en termes de prohibir, això és un tema complicat, jo crec, perquè, diguem, hi ha elements com els bris clar, i a més, que el que creiem és que hi ha que regular-ho, no posar-li uns límits, però no prohibir-ho, perquè prohibir-ho al final l'administració té un tamany i aquest tamany és limitat i una capacitat limitada. Sempre tenim el problema de que no tenim suficients policies, si amb les regulacions que hi ha ara costa molt, per exemple, la venda ambulant, controlar-la. Els ajuntaments tenen serios problemes per controlar la venda ambulant. Si encara es prohibís més, encara... Claro, el tema és on està l'equilibri entre els recursos que disposa l'administració pública i la regulació que volem i que també hi hagi cert creixement econòmic o creixement econòmic, benestar per la societat i que hi hagi un equilibri de pau, tranquil·litat i sostenibilitat en el medi ambient i sobretot per la societat eivissenca, que és important. A veure, Javier, perquè ja t'han tirat la primera esqueta, diu en Simón que amb el Partit Popular un... No se puede pactar o hacer... Exactament. Hem de recordar a la gent que, per exemple, la legislatura passada parlàvem sobretot de temes territorials, perquè hi va haver un intent de pacte entre el Partit Popular que manava, el Partit Socialista i llavors gent per Eivissa, que es va arribar, crec, que fins un 80% de consens en les coses, però al final llavors el Partit Socialista i gent per Eivissa es va aixecar de la taula. Yo quiero recordar que l'anterior legislatura de territorio, como fue la ley agraria, que se negoció y se pactó con todos los sindicatos agrarios de las Islas Baleares. Quiero recordar cómo se ha hecho una modificación en esta legislatura por parte del Partido Socialista y por parte de Podemos en el Consejo Insular, donde hubo más de 2.500 alegaciones y no se quiso ni se ha pretendido pactar una cosa tan importante como es el territorio, o sea, ni se ha guardado ninguna forma, ni se ha pretendido en absoluto pactar. Claro, yo entiendo que los partidos que están gobernando ahora en Baleares y en el Consejo Insular siempre dicen lo mismo, es que es difícil pactar con el PP. Bueno, pero hay que querer pactar. Y lo que hemos visto esta legislatura es que realmente no quieren pactar nada, tanto el Partido Socialista como Podemos, y el ejemplo clarísimo es el PTI, cómo ahora mismo se está en una modificación del plan territorial del PTE, en el cual no se ha pretendido pactar. Respecto a lo que es las medidas y la propuesta de PROU, creemos que está bien que se debatan, creemos que las organizaciones tienen que estar y tienen que proponer cosas para que se debatan lo que queremos en la sociedad. En realidad es un debate de la sociedad. Otra cosa es la adhesión a este documento, como parece ser. Yo creo que
El partido, o sea, creo no, el Partido Popular se está reuniendo ahora mismo, bueno, se está reuniendo, se reúne todos los años, toda la legislatura se va reuniendo con asociaciones, se va reuniendo con vecinos, se va reuniendo con organizaciones comerciales, con empresarios, y el pacto lo haremos en las elecciones que viene con una propuesta que presentemos para las elecciones, en la cual el pacto será con los ibicencos, con toda la población, y ahí nos presentaremos en las elecciones con el pacto que y con las propuestas que presenta el Partido Popular. I en Andrea, primer, què us sembla aquest pacte, aquestes propostes, i després, que poques ganes de pacte pareix que té el Consell d'Eivissa amb el Partit Popular. Bueno, nosaltres pensem que és molt positiu que un grup de ciutadans i ciutadanes es posin d'acord per fer unes propostes, que és un document obert, com han dit reiteradament, no és un document tancat al qual adherir-se, sinó un document obert sobre el qual debatre per arribar a acords. Pensem que és molt positiu i la intenció també és molt positiva i necessària, i és un blindatge d'allò que s'arribi a pactar, que seria, evidentment, per al que diu aquí el representant del Partit Popular, en cas de ser possible seria un acord de mínims, però que almenys aquells mínims estiguin garantits durant un lapse de temps de 25 anys o el que s'arribi a acordar. Això és molt positiu. Però també és ver que, vista l'actitud del Partit Popular, per exemple, amb la reforma que hem fet del PTI, que és una reforma que ja implica una rebaixa de les propostes inicials de Podemos per al pacte que tenim amb el Partit Socialista, i que és molt prudent i que redueix l'edificabilitat en el camp per protegir el paisatge i deixar aquesta herència de cara al futur, i també l'atractiu turístic que representa, garantit amb el turisme, el Partit Popular ha votat en contra. Entonces, no es tracta, perdona, no es tracta de pactar sobre deixar les coses com estan, sinó de regular-les d'una manera més proteccionista. Si vosaltres no esteu d'acord amb l'acord que hem arribat al Consell entre Partit Socialista i Podemos, encara menys estareu d'acord amb aquestes propostes que van més enllà. Per tant, d'alguna manera, nosaltres tota la disponibilitat per parlar, per debatre, per arribar a acords, perquè pensam que és important. I també pensam que en aquest recorregut cadascú quedarà retractat. Ells ja diuen que el seu pacte amb la ciutadania, perquè encara pensen, encara estan instal·lats en aquella vella mentalitat de que llego jo com majoria absoluta i faré el que no, em dóna la gana. No és així. Les majories absolutes estan acabades. I a més a més, a l'espai electoral... ¿Habéis intentado pactar el PT con el Partido Popular? No, en ningún momento. Hicisteis una modificación y la presentasteis en el pleno del Consell, de decir, esta es nuestra modificación. Eso es lo que habéis hecho. No, eso es intentar llegar a un consenso. Y vosotros pretendéis que, está muy bien, en palabras hay que llegar, el debate de PRO y las nuevas propuestas que hace PRO pueden estar bien, y por supuesto hay propuestas que están bien y otras que están bien, y estamos de acuerdo, seguramente la mayoría de la población y la mayoría de la ciudadanía de Eivissa está de acuerdo, y otras pues posiblemente no estemos en esa misma propuesta. Pero pactar se demuestra andando. E intentar consensuar las cosas se demuestra. Y cuando uno va a hacer una cosa tan importante como es una modificación del plan territorial, que es qué territorio queremos, y ni siquiera preguntáis al primer partido que ganó las elecciones, que ganó con más votos en la isla de Eivissa, eso es que no queréis saber nada. Sois vosotros los que no queréis saber nada de pactar con el Partido Popular. No sé si després d'haver sentit els representants dels tres polítics són massa optimistes per aquest pacte. La nostra proposta, no demanem a veure quin seria la nostra proposta. És una proposta, i com a proposta és per discutir, en aquest sentit. Per altra part, sempre pareix que la paraula prohibir és molt forta i la paraula regular no ho és tant. En realitat vol dir el mateix. Si no, busqueu en el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola i veureu que en realitat, en el fons, vol dir el mateix. Regular vol dir prohibir aquelles coses que no consideram adequades. Aleshores, dir regular, d'alguna manera, està implícit a prohibir determinades coses. Creus que aconseguirà prou seure a tots els partits? Bé, això depèn de vostès, depèn. És a dir, de moment, ningú partit ens ha dit res, s'ho està pensant, s'ho està rumiant. Llavors, és una proposta que la discuteixin
i el Mussein i la Parlam. Però el que no pot ser és que cada legislatura es tiri enrere, siga qui sigues que estiga governant, coses que possiblement estaven bé. I però com que les feia el Partit Popular o les feia Podemos, pues les tiram enrere. No, hi ha coses pues, que han de tenir una continuïtat. I la nostra proposta és pactar una continuïtat d'unes coses i que governi qui governi estigui present en allà. El Pla Territorial Insular es havia de reformular passat 10 anys de la seva vigència. Va començar la seva vigència el 2005, això hauria d'haver estat el 2015, encara no s'ha començat. Per què no s'ha començat? Per què s'ha fet aquesta norma territorial cautelar? Els partits que governàveu, però no s'ha començat a parlar, perquè no s'han assigut a taula, Simón. Bueno, si no estic equivocat, va aprovar la modificació, no? El primer tràmit que hi havia en el ple del Consell es va aprovar diguem, la primera passa. Ara hi ha una tramitació amb les al·legacions que es pugui fer des de la ciutadania o associacions o demés per posar-lo en consens amb la ciutadania. Jo crec que el Partit Popular parla de pactes i a més. Ahir mateix treia una nota de premsa de que volia que la llista més votada governés. És a dir, estaríem parlant de que, si imaginem que tenim una fragmentació extrema del Consell o del Parlament, podríem estar parlant que un partit amb un 20% de vots o menys estigués governant. No, eso no dice la propuesta. El partit más votado, lo decís. No dice eso. No dice eso. Hay que leerse las propuestas. Está bien que leas las noticias, porque todo el mundo te... Pero está bien, pero eso no es lo que dice la propuesta, ¿eh? Vale, o sea, pues no, con 20% no dice eso. En tot cas, nosaltres sempre hem set un partit de pactes, i ho hem demostrat amb els diferents pactes que hi ha hagut en el Consell, i sobretot nosaltres tenim un pacte amb la ciutadania. Van dir que retornaríem els drets a la ciutadania, en el funcionariat públic, i que posarien un poc de seny a aquesta societat després de 4 anys que va haver el Partit Popular on no hi havia pacte ni consens a cap banda. És a dir, els pares volien dur els fills a l'escola en setembre i és que no hi havia ni classes, perquè no hi havia ni pacte amb els professors, ni amb les famílies, ni amb ningú. Han estat 4 anys convulsos. Jo crec que ara hem arribat a un espai de tranquil·litat institucional i on els diferents sectors estan més contents o no, i crec que associacions o plataformes com Prou fan una bona feina indicant-vos on falla a vegades el sector públic en les regulacions o en el que hem de vigilar amb més deteniment. Per això jo crec que hi ha que mirar-se aquest document i tenim que veure quines coses es poden aplicar, sempre en benefici de la societat d'Eivissa. Javier, jo abans li havia preguntat a na Neus sobre que bé, ells en la seva proposta diuen que el camí que duim a Eivissa mos du cap al desastre total. No sé si compartiu aquest diagnòstic que fa, però... Bueno, yo creo que es un poco catastrofista decir que esto es el desastre total. Lo que sí que es cierto es que hay problemas y toda actividad causa problemas, la actividad turística, la convivencia de los ciudadanos, pues siempre hay cosas que arreglar. Lo que tampoco creo que haya que regular, o sea, vivimos en una sociedad donde todas las actividades, prácticamente todas las actividades, están reguladas. Estarán mejor o peor reguladas, pero están todas reguladas. ¿Qué es lo que pasa? Pues que aquí lo que falta es, por parte de las administraciones, de diferentes administraciones, el control de estas actividades. No creo que la solución para que de muchos de estos problemas que hay sea mayor regulación. Si ya tenemos ya tenemos mucha regulación, tenemos mucha normativa, lo que falta es que se cumpla. Lo que falta es que se lleve a cabo. Y voy a poner un ejemplo. El ejemplo de lo de la música en el municipio de San José. Cuando el año pasado se aprobó una nueva ordenanza de música, de ruido y demás en San José. Ya había ordenanza para regular, ya había ordenanza para poder precintar los equipos de música, ya había ordenanza para que aquellas actividades que se pasaran se pudiera controlar. Se ha vuelto y se ha hecho una sobreregulación
y de repente nos vemos que esa sobreregulación ha causado otros problemas colaterales, en el sentido de que de repente se hace una sobreregulación y de repente la música en vivo prácticamente está prohibida en el municipio. Pues claro, eso pasa por sobreregular las actividades. La regulación ya están reguladas y se podrán tocar y se podrá mirar y se podrá mejorar, pero lo que falta realmente es una voluntad política por ciertas administraciones para realmente regular esas actividades, porque la legislación la tienen. Y cuando siempre hablamos de lo de los pisos turísticos, regulación ya había para prohibir los pisos turísticos. Es que ya la había, falta voluntad de hacerlo. Claro, luego sacamos nueva normativa diciendo no, ahora sacamos una normativa y asusta a la gente. Y claro, y asusta, y ha descendido. Pero normativa había y se podía actuar. Con la música y con el ruido es lo mismo. Se puede actuar, se podía actuar también en el año 2015. Nosotros no pedimos nuevas normativas. Demanam que es compleixi moltes de les normatives que existeixen. Bueno, és a dir, en aquest sentit, en este pues, sentido, claro, por supuesto que estamos todos de acuerdo, bueno, que las normativas pues, se hace para cumplirla y si no funciona común, que se cambie. Un denominador comú. Sobre ja que anava directament cap a naltros, sí. Sobre ese, aquest catastrofisme que vostès ens diuen que naltros en su seu diagnòstic, no? Sí. No? És a dir, a veure, Eivissa és el que és per als nostres recursos naturals, per les nostres platges, per al nostre paisatge, per aquesta, diguem, un poc amabilitat, diguem, de rebre, que hi ha hagut a Eivissa, de rebre en els turistes. Si això ens ho carregam, és a dir, sí que és que és a dir, anem en el desastre. És a dir, per això, en l'anterior entrevista, de que això ho necessitem protegir. No tot és vàlid, no tot. És a dir, la paraula prohibir pot sonar molt forta, però si estem sobreexplotant aquells recursos per als quals Eivissa és i ha set, doncs sí que anem en el desastre. Falta més regulació, més lleis, on les que tenim ja en tenim a prop, que només falta control, com diuen. Un denominador comú que sempre veiem quan el Partit Popular regula és que els tècnics no es senten segurs. Per això després el Partit Socialista... Sí, ara la ley agrària, la ley del suelo i la ley... Estan tots els tècnics encantats amb ella. El Partit Socialista ha de regular amb paraules menys ambigües. Això passava en els pisos turístics, i jo hi entenc poc en la normativa de pisos turístics, però els tècnics no es sentien segurs en la normativa que hi havia. I s'ha hagut de fer una nova, i ara sí que es pot efectivament sancionar, no només en les particulars que exploten, sinó a més en les plataformes, que ja tenen nombroses sancions per a lloguer turístic, que hi segueix havent, però al final és tan voluminós l'activitat econòmica que hi ha darrere d'això, que inclús pagant les sancions els hi surt. Voluntad política. Y los primeros años en esta legislatura no hubo voluntad política de controlar los pisos turísticos. Digáis lo que digáis, no hubo voluntad política. ¿Y la hubo en la anterior? En la anterior se sacó la normativa para que no se hiciera. ¿No había pisos turísticos en la anterior? Sí, pero se sacó una normativa turística que prohibía los pisos turísticos. Y fue la anterior legislatura la que se aplicó. ¿Cuántas sanciones había? Y se empezó a aplicar. ¿Cuándo empezó la ley turística a aplicarse? ¿Cuántas sanciones había? Sí, la normativa dices que estava. No les han contat les lleis. Jan. Sí, no, efectivament, no es tracta de fer normatives per fer-les, sinó de fer aplicar molt millor les que hi ha quan funcionen. Una de les coses que s'haurien de fer, al nostre parer, és harmonitzar i unificar normativa que ara és diferent segons el terme municipal on es produeixi alguna activitat o una altra. En aquest sentit, molta normativa municipal se podria harmonitzar i seria més eficient. També s'ha de dir que, per exemple, en el cas de Formentera, ells podran complir un dels objectius que diu aquí, que és un dels que encara no s'han pogut començar en aquesta legislatura, per exemple, mobilitat, que és limitar una cosa que tantes molèsties i saturació provoca a les carreteres i tant d'accidents com és l'excés de cotxes de lloguer que venen de fora, això no es pot limitar amb la normativa actual. Per tant, Formentera ha demanat una llei que els permeti al Consell limitar l'entrada de vehicles quan es compleixen els cupos. Nosaltres volem que aquesta mateixa llei la tingui, no idèntica, sinó adaptada a les nostres diferències i idiosincràcies, la tingui vista també el Consell per poder regular i limitar els cotxes que venen de fora. És molt important. La majoria de les altres mesures en mobilitat o bé s'estan aplicant o bé
estan en tràmit, per exemple, la d'incrementar les línies d'autobús, s'han incrementat les que es podien fer amb un contracte programa, però la gran novetat vindrà amb la concessió única i pròxima, i això s'havia d'esperar que caducàs, que caducarà a final d'enguany, la vella concessió d'autobusos, no? Però és evident que s'han de posar el foc del transport públic en el resident. Allò no vol dir que no el puguin fer servir els turistes, que per suposat també, però que estigui pensat per tot l'any, no que es diminueixi moltíssim a l'hivern, com si ja s'hagués acabat la necessitat de transport públic a l'hivern, quan aquí som només els residents. Jo vull dir una cosa sobre... Per tancar ja el debat. Una qüestió de lloguer. En el 2010 teníem 10.000 cotxes de lloguer. En el 2016 n'hi ha 22.000, més tot el que és lloguer il·legal, que no sabem on arriba, no, d'automòbils. L'any 1997 teníem 67.000 automòbils. En el 2017, 20 anys després, en tenim 143.000 automòbils. És a dir, tenim un 0,97% d'automòbils per habitant. No creus que és un poc exagerat? És a dir, no creus que d'alguna manera això s'ha de limitar? I amb aquesta pregunta aparcam el debat de prou, però em serveix molt bé per parlar ara del trànsit a Vila. Veritat, i també havia parlat un poc en Gian Andrea i Terlizzi de mobilitat, perquè bé, ahir es va tancar un tram de l'avinguda de Santa Eulari, no? Que dona entrada, és una de les entrades principals a la ciutat, per mort d'aquestes obres que s'estan portant a terme en el port de Vila per part del Ministeri. I bé, aquesta legislatura també l'equip de govern de l'Ajuntament de Vila, format per Partit Socialista i Guanyem, ha dut a terme una sèrie de canvis aprofitant la reforma de Salamera per canviar una sèrie d'avingudes. Quin creus que serà el futur a la ciutat d'Eivissa o quin hauria de ser? Perquè clar, l'equip de govern que hi ha ara també ha dit que quants menys cotxes entrin a la ciutat, per ells molt, molt millor. És el futur aquesta peatonalització? Vull dir, cada volta aniran les ciutats per aquest camí? No sé, Simon. Bueno, les ciutats on el futur és difícil de prediure, però és veritat que les ciutats són molt més atractives quan menys cotxes hi hagi, quan més adaptat a les persones estigui. I això, jo recordo quan era petit que anava a Santa Eulàlia a l'escola i hi havia el carreró que passava per mig dels bars. Es va peatonalitzar i tothom tenia una por enorme, i ara és un dels pobles amb més valor afegit de tota Eivissa. És a dir, un dels pobles que millor ha crescut de tota Eivissa. Sant Carlos és un altre exemple i suma i sigue. Vila s'ha començat amb Barrey per peatonalització i ara s'estan fent altres obres i veient com canvia el trànsit. Les ciutats han de ser per a les persones i la mobilitat en els pròxims anys canviarà molt, sobretot per les noves tecnologies. És a dir, podem trobar patinetes elèctrics, podem trobar bicicletes. Eivissa és un lloc ideal per a aquest tipus de transport, i tancar-se amb un cotxe a la ciutat a buscar mitja hora pàrquing no és productiu ni pel temps de les persones ni per la resta, que per exemple contaminen els vehicles. Per tant, totes les mesures que vagin encaminades a fer una ciutat per a les persones són, jo crec, polítiques en benefici de tothom, dels més petits, dels més grans. Sempre té que haver un transport públic que sigui eficaç, és a dir, que arribi a totes bandes amb una freqüència correcta, perquè del contrari podríem estar limitant, diguem, la potencialitat de la ciutat. Però òbviament jo crec que si pensem quan anem de viatge a grans ciutats i pensem els llocs que ens agraden, amb una certa probabilitat són llocs on només es poden caminar, on no hi ha cotxes. Per tant, jo crec que Eivissa, com a ciutat que avui mateix s'ha aprovat el que és la capitalitat d'Eivissa o la iniciació de tràmit parlamentària com a Eivissa capital, és a dir, a Vila s'absorbeixen moltes persones i molt de trànsit d'altres municipis, i això té un cost. I per tant s'ha d'adaptar també la ciutat un poc a aquestes dinàmiques. No pot ser que atasquem tot Vila perquè hi ha gent que va a fer feina, gent que va a fer oci. Això perjudica molt a la gent de Vila i a la gent també que ve de fora. Javier Marí, m'interessa l'opinió del Partit Popular. Vamos a ver, todo esto de la peatonalización de las ciudades, es cierto que es verdad que las ciudades hay que hacerlas para la gente. Las ciudades que tienen puerto no hay que hacer de espaldas al puerto, sino que el puerto se tiene que integrar dentro de la ciudad.
Pero yo creo que lo que está pasando en Ibiza es que la peatonalización está expulsando a los ibicencos del centro de Ibiza. Es cierto que para un turista será muy interesante pasar por Vara de Rey, pasar por las terrazas de tal, y las terrazas que haya de los restaurantes será muy agradable cenar en Vara de Rey. Pero lo que ha hecho la peatonalización de Vara de Rey ha sido expulsar a los ibicencos de Vara de Rey. Ya no hay ibicencos en Vara de Rey. Ya se expulsa a Vara de Rey porque le cuesta llegar a Vara de Rey y porque se siente que ya no es parte de su ciudad. Lo que está pasando con la ciudad, con toda la parte de la Marina, es que se está cerrando la Marina. Llevamos tres inviernos. Ahora se ha puesto a modificar toda la entrada de la Marina, porque está lo de la obra que es imprescindible, la obra que se está haciendo en el puerto y que se cierra la avenida Santa Eulalia. Lo que se está haciendo es otro invierno más. Cerramos la Marina a la gente y cerramos la Marina a que se pueda acceder a la Marina en invierno, cuando se había prometido por parte del Ayuntamiento de que en invierno se dejaría y se permitiría el acceso a la Marina. Lo que estamos viendo es que es cierto que la peatonalización para ciertos negocios, para ciertas actividades humanas, es muy interesante, pero también es cierto que lo que hace es que la gente ya no vaya allí, y eso se ve claramente en lo que era antes, cómo era la Plaza del Parque hace 5 años y cómo es la Plaza del Parque ahora. Se ha expulsado a la gente de la Plaza del Parque. La Plaza del Parque, no. Una noche, tú uno iba por la Plaza del Parque y estaba lleno de vida. Todo el año. Y ahora ya no. Ya no es lo mismo. A ver, m'agradaria ser... Neneus, com a Vilera. Que com a Vilera i de la Marina, a més. El problema del tràfic d'Eivissa no és simplement la Marina, d'Alvila, és tot, és conjunt. No? Jo crec que en aquest moment, si accés a la Marina, és impossible. No hi ha accés a la Marina. És una S més una Z més una L, total. Ni els propis comerciants poden entrar a la Marina. És a dir, s'ha tancat la Marina a Cal i Canto, invierno i verano, però això no és una qüestió d'ara, això porta molts, molts anys. Bueno. És a dir, és que som de la Marina, és a dir, portam 40 anys, poc a poc, tancant la Marina a Cal i Canto. En aquest sentit, jo crec que s'han perdut oportunitats de fer un parc dissuasori, s'han perdut, n'hi havia alguna i no s'ha fet. Quan la gent arriba en el crèdit, el que era el crèdit balear, ja no sé quin banc és ara, abans podia tirar a l'esquerra i entrar, en el cap de Salamera, i entrar a la Marina i si trobava l'aparcament aparcar i si no tornar a sortir. Ara ni això. Ara tires per Ignasi Guallis per amunt i ja te n'oblides de la Marina perquè és impossible entrar a la Marina. És a dir, la problemàtica del tràfic de la Marina és la mateixa problemàtica que pot tenir el casc, diguem, l'Eixample, no el més. Que s'ha de limitar l'entrada a la Marina? Sí, però no de la manera que ni els propis comerciants puguem entrar a la Marina. Uh-huh. Es havia parlat de fer l'aparcament, bueno, ara està previst fer l'aparcament. S'ha projectat un pàrquing subterrani, sí, molt nombrós. Santa Eulària, però també es havia parlat en el seu dia de fer-ne un subterrani. Baix en de Vara de Rei. Baix, també, no, Vara de Rei no, és a dir, baix de Boulevard Matutes. Exactament, i també fer-ne un portal nou, no? També se n'ha parlat. Sí, això que... no era una proposta, és a dir, se'n parlava, però mai s'ha tirat. Per valtros, com a comerciants, com a veïns d'allí... Bé, és a dir, no podem entrar. És a dir, ens donen 20 minuts per entrar a la Marina, i en 20 minuts, és a dir, la gent que és comerciant, és a dir, no es pot fer res, és per poder anar a la farmàcia, comprar una aspirina i arrencar a córrer, perquè no es pot fer res. És a dir, et diuen de 7 a 10, 11 del matí, però les botigues obren a les 10. Uh-huh. És a dir, que en aquest sentit no hi ha una solució. Tancar, estrangular la Marina no es pot estrangular. I en aquest moment està estrangulada. I en Andrea, entenc que solució fàcil no n'hi ha, perquè si no ja s'hauria trobat i ja s'estaria aplicant, no? Es conjugar aquesta peatonalització amb es viure a la Marina, sí, amb els comerços a la Marina, no és fàcil. No és fàcil posar tothom d'acord. Efectivament, el futur que estem veient a les grans ciutats, a les ciutats amb més èxit del nostre entorn, europeu i espanyol fins i tot, és anar cap a peatonalitzar cada cop més àrees, pot ser de forma permanent, a vegades segons un horari, però aquesta és la tendència. Efectivament, cada cop hi ha més vehicles compartits,
que no són de propietat d'un usuari en concret, sinó que tens una app amb el mòbil i pots fer-lo servir, ja sigui un patinet, una bicicleta o inclús un cotxe elèctric. El problema de la Marina, efectivament, com ha dit la representant de Prou, ve de lluny, no és degut a la peatonalització de Vara del Rei, sinó que ja abans tenien unes restriccions molt fortes i una limitació física de l'espai per aparcar, que és, això no, no es pot fer més gros, s'està fent un pàrquing a l'entrada del port, i allò serà, i nosaltres hem demanat que hi hagi una part important d'aquestes places reservades per comerciants i residents, perquè és fonamental que per lo menos que es faci que trobin un lloc en què tinguin una part reservada. Però, efectivament, tampoc es pot confondre una obra tan necessària que fa el Ministeri, que havia començat per cert el Partit Popular i que ara continua el govern del Partit Socialista, de fer uns tanques antitormenta que limitaran la contaminació i el vessament d'aigües pluvials. I això, tota obra té incòrdies i molèsties. Sí, però ha sido a Bartolomé Rosselló, oi? Això s'ha d'assumir. Has passat per Bartolomé Rosselló? No, però... Pues passa. Passa i luego me lo cuentas. Bueno, però és una obra que està fent el Ministeri i que és molt necessària, que estarem d'acord. Por supuesto que és necessària. Però parlant de mobilitat, perquè ara... Hablamos de mobilitat, però és que la mobilitat... Tenemos una calle que en algunos momentos iba hacia el puerto, que ahora se llama Bartolomé Vicent Ramón, Bartolomé Ramón, que ahora es de salida del puerto, y ahora para ir a la Marina tienes que entrar por Juan de Austria, donde está la bancamar, girar a la izquierda, volver a girar a la derecha, y tenemos una calle que es recta y no son capaces de pensar, oye, pues igual la calle, cambiamos la dirección de la calle. Bueno, pues a ver, sí, Javier, me hablas como si yo estuviera, o sea, esto es un tema que... Temas muy, muy puntuales de una vez. Exacto, el tema no es este. Exacto, pero bueno, es que cuando no tienen ningún argumento de fondo, ni sobre todo ninguna propuesta, entonces se aferran al clavo ardiendo. O sea, hay una obra del Ministerio que han proyectado y es que empezaron a ejecutar el TP. Ahora el problema es nadie se mete con la obra, por supuesto que es necesaria, pero hay que planificar las cosas, no se puede ser la primera ocurrencia. Y el problema de la penalización de Vara del Rey y demás es que tú vas con el coche y el problema que tiene en la movilidad de dentro de Ibiza es que te expulsa hacia afuera de Ibiza el coche. No hay nada que te diga aparca ahí en Esportal, no, aparca allí, no, te expulsa hacia afuera. Es que no, vamos a ver, no es una cuestión de que no haya que peatonalizar los centros de las ciudades, que por supuesto todo el mundo estaría de acuerdo, está más o menos de acuerdo en estudiar esas propuestas, pero hay que hacerlo con un estudio y con una profundidad, no la primera ocurrencia. Pero tienen que saber que cuando se peatonaliza un sitio, tienen que pensar en qué pasa con las personas, en qué pasa con la movilidad, cosa que no se ha pensado. No fue una primera ocurrencia, estuvo a exposición pública. Es que estuvo a exposición pública. No digo la peatonalización, digo la movilidad de dentro de la ciudad. La movilidad, hombre, dijeron que iban a cambiar Bartolomé Rosselló, dijeron que iban a cambiar Ignacio Guales, dijeron que iban a cambiar la avenida Santa Eulalia. Al final, solo han cambiado una calle, Bartolomé Rosselló no la cambian, la otra sí la cambian. Esas son ocurrencias, perdón que te diga. Yo quiero decir una cosa que creo que es... Parece como si el problema de las ciudades solo fueran la movilidad y los coches. El problema de las ciudades es también todos aquellos elementos que están expulsando a que la gente viva en los centros históricos. La Marina no vive ningún, no vive nadie. ¿Y qué es lo que hacemos, qué es lo que tenemos que hacer para que la Marina continúe siendo un lugar vivible? No simplemente depende del coche. Estamos hablando como si todo el tema... De hecho, los coches hace unos años no había, y los barrios, ¿no?, tenían vida. Y la gente vivía en la Peña, y vivía gent a la Marina, vivía gent a Dalvila, y están convirtiendo un poco estos centros en centros, digamos, un poco teatrificados, o digamos como li vulguem. Pero evidentemente sí. Esa gent ara, ¿por qué no viu esa gent aquí? Entenc que esa gent busca comoditat. I ara ja no és còmode viure, per exemple, a la Penya, viure a la Marina... I per què no se rehabiliten les cases? És a dir, posem els mitjans, perquè moltes ciutats del món, antigues, centres històrics, s'han rehabilitat. És a dir, el perill és convertir-los en teatres. És a dir, hem de posar els mitjans perquè aquestes cases, és a dir, són cases, són petites, bé, és a dir, es poden rehabilitar, són vivibles. No les convertiguem en els magatzems de les botigues. I el gran problema... Per què els eivissencs han deixat de viure en aquests llocs? A veure... Probablement per comoditat. Claro. Probablement per comoditat. Per comoditat. O sea, entonces peatonalización, que está bien, pero eso hay que saber que peatonalizar ciertas zonas de un sitio que no es una gran ciudad, sino que es una ciudad pequeña, Ibiza,
va a provocar una serie de consecuencias. ¿Se ha estudiado las consecuencias que provoca eso? ¿Se ha estudiado cómo se accede a estas zonas? ¿Cómo alguien que viva ahí accede? ¿Cómo un comerciante, alguien que tenga un comercio puede acceder a su negocio? ¿Cómo pueden acceder los transportistas a su negocio? ¿Cómo puede? ¿Eso se ha estudiado? Ahí. ¿Se ha estudiado que tenemos una calle que se llama la calle de las farmacias porque están muchas de las farmacias cuando están de guardia? ¿Qué pasa con esas farmacias? ¿Se ha hecho algún estudio de ese tipo? Y es que la impresión que da es que se ha hecho, vale, está muy bien peatonizar, ha quedado. La impresión que da es que los partidos lo han hecho muy mal. Bueno, pues posiblemente, ¿no? Lo habrán hecho muy mal los partidos, porque efectivamente no se han hecho estos estudios y en eso no creo que tot això respon a recomanacions que de circulació ara mateix que fa la pròpia policia local. És a dir, són informes tècnics de la policia. Muy bien. Jo però no tinc ni idea. Vete a Bartolomé Rosselló y luego me lo dice. Luego pero, vete, sí. Lo ves y dices, pues igual. Yo no he visto ninguna obra donde, ninguna obra mayor como es sí, la que hay supuesto. Ahora mismo allí, que el tráfico esté fluido. Es decir, claro. Uno va a Barcelona y a Tokio y donde hay una obra, el tráfico no va a ser fluido. Dentro, la situación que hay, que es necesaria, que esto creo que hay consenso, es la mejor de las situaciones según los técnicos. ¿Qué hay? Y si hay una propuesta alternativa, si alguno cree que sabe cómo va a ser el tráfico más fluido, que la presente al ayuntamiento, que seguro que si los técnicos valoran, que el Partido Popular es mucho mejor. La partido, porque además es una cosa que nadie sabía cómo se iba a hacer. O sea, la obra sabían que se tenía que cerrar la avenida de Santa Eulalia, pero nadie sabía cómo se iba a acceder a la Marina. Y de repente, ayer la gente se encontró cómo se accede a la Marina. Y tú lo ves. Yo he estado, o sea, he salido de trabajar y he ido ahí, sabía que se iba a hablar del tema, y he salido de trabajar y lo he visto. Y digo, ¿pero y esto? No se puede acceder. ¿Y esto? ¿De verdad? No hay alguien que diga, oiga, esto no es una buena idea. Porque es que es una mala idea. Es que es una mala idea. Os invito a que vayáis a Bartolomé Rosselló, cuando salgamos del programa, ir a Bartolomé Rosselló y ver cómo se ha hecho. I dos senyors, hi podem anar-hi ara mateix perquè ens hem quedat sense temps. Així que, si agafem el cotxe elèctric, per exemple, que tens ja Andrea i Terlitzi, en veritat. Estàs exemplars. Donant exemple. Senyors, moltes gràcies per haver vengut aquesta nit. Moltes gràcies. Nosaltres aquí, bona nit, Pitiuses. I ens veiem un altre moment, a veure si hi ha en Armando, que es recupera, perquè la setmana passada de vacacions i avui està malalt. Una abraçada, Armando. I l'ho dit, moltes gràcies a tots. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve amb més convidats aquí en Es Bona Nit, Pitiuses. Molt bona nit.